Les cures són les activitats essencials que fan possible la sostenibilitat de la vida i el funcionament de la societat i l'economia. Són proveïdes majoritàriament per dones, tant en l'entorn familiar com laboral, amb efecte sobre el seu estat de salut físic i emocional i amb renúncies i desigualtats en l'activitat laboral i social. La incorporació de les dones al mercat de treball, la poca dedicació dels homes a les cures, l'augment de l'esperança de vida, l'envelliment de la població i la fragilitat de les polítiques públiques han desequilibrat l'oferta i la demanda en el sistema de cures. És el que s'anomena la crisi de les cures, que ha estat coberta, en gran part, per dones treballadores de la llar, moltes d'elles migrades amb manca de drets socials, laborals i de ciutadania. Les polítiques públiques han de respondre a aquesta crisi reconeixent la cura com a deure universal i com a dret social. Els municipis han de promoure una organització social de la cura que afavoreixi la qualitat de vida a la llar i a la comunitat, amb corresponsabilitat institucional, social i de gènere. Calen polítiques d'usos del temps i enfortir serveis com l'atenció social domiciliària, la teleassistència, els recursos d'atenció a la petita infància i a les famílies i suport a les persones cuidadores. Cal avançar cap a la professionalització, la qualitat i corresponsabilitat en la cura i impulsar la cooperació amb entitats socials, xarxes i espais comunitaris. La Diputació de Barcelona, amb aquesta voluntat, impulsa el projecte cap a un nou sistema públic de cures en la comunitat, un dels seus 21 projectes transformadors per donar resposta als reptes locals i als objectius de desenvolupament sostenible de les Nacions Unides. Aquest projecte transformador pretén repensar i millorar els serveis de cures, ampliar el suport a les persones cuidadores i avançar en reconeixement, corresponsabilitat, innovació i transformació social per promoure una organització social de les cures més justa i equitativa. El projecte inclou diferents accions: una diagnosi de les necessitats i els serveis de cures a la província de Barcelona, espais d'innovació amb els ens locals per promoure la millora del servei d'ajuda a domicili, la recerca i formació sobre la prestació d'assistència personal. El programa Nexes, d'atenció a la soledat no desitjada de les persones grans, els tallers per al suport i la corresponsabilitat en les cures, la digitalització de la teleassistència i l'impuls de tecnologies de suport a les cures a la llar i el Fòrum de Persones Expertes en Cures. Volem avançar cap a municipis i comunitats cuidadores que posin al seu centre la sostenibilitat social i de la vida.